la recerca de la soledat. Un espai on explorar l'abast i els indrets de la soledat. Converses reflexives per un món accelerat. Un podcast de Laura Collplanes i Jorge Montesó Ventura. Doncs bon dia. Bon dia, bon dia. Estem aquí amb el quart episodi. Doncs avui portem un tema molt interessant, que és soledat i natura. Dos temazos aquí units. Exacte. A veure com ho fem, això. De fet, volíem començar parlant de primer què és la natura, situant-nos en aquests conceptes amplis en si mateixos ja. Si soledat ho era així, imagina't natura. Natura, exacte. I llavors parlarem de l'evidència científica que tenim sobre natura i soledat. Llavors parlarem més de les experiències des de l'àmbit de la intervenció en soledat i natura i acabarem parlant de literatura en natura i soledat. I per tenir aquesta conversa, avui som 4 persones, és un episodi a 4 bandes, i tenim a la Laia Briones i a la Montse Masó. Totes dues professores de la Universitat de Vic. La Laia és professora de psicologia, investigadora en projectes com el Recetes i el Cronisol, que toquen la soledat i la natura, i la Montse és professora de salut pública, ambientòloga i infermera, i també està treballant amb la Laia i amb mi, també. Estem treballant totes 3 juntes en aquests projectes de soledat i natura, i avui venim aquí a llançar preguntes i buscar algunes respostes d'aquests temes. Pues benvingudes, Laia i Montse. Benvingudes. Gràcies, bon dia. Bon dia, gràcies. Doncs som-hi. Sí, tot un repte a 4 bandes. Encantadíssims. Bueno, arrenquem amb preguntes. A veure, jo sí tinc una primera pregunta, no? Perquè jo conec menys aquesta relació, he reflexionat menys en aquesta relació sobre la soledat i la natura, i és una pregunta molt elemental, però no crec que siga fàcil de respondre tampoc. Però, bueno, sobretot per a que nosaltres ens situem i també els oients, no? Quan vosaltres parleu de soledat i de natura, exactament de què estem parlant, no? De quina definició o sobre què parlem quan parlem de natura i a la vegada també de soledat, perquè tots dos, com hem dit en la introducció, són conceptes molt amplis. Natura pot ser directament des de l'horitzó en el que ens situem a una mirada, podem donar-li una mirada molt idealitzada, com feien els romàntics, no? De buscar aquesta part no cultural, més instintiva. Bueno, és un concepte molt vast i molt manit. I per l'altra banda, què dir de la soledat, no? La soledat és molt subjectiva, cadascú té una experiència distinta, i llegint alguns articles que ens heu facilitat també sobre la relació, en alguns dels articles es parla de que la natura té impacte en una de les tipologies i no en altres, no? Es parla molt de que és molt eficaç, molt eficient en el tema de la soledat social, no? Pues en este marc era això, no? Que mos situareu una mica en què enteneu per les dues coses. És natura. És un meló molt gran. Aquest. Clar, hi ha diferents definicions també de natura, depèn de com ens el mirem. La natura al final és tot el que ens envolta en el món, però sí que és veritat que per operativitzar, quan l'anem a estudiar, podem trobar aquella natura més salvatge, menys tocada per l'home, i aquí estudiem la seva biodiversitat, per exemple. Però llavors també hi ha la natura que forma part del nostre paisatge, i això vol dir que culturalment ja forma part de la humanitat, i és la humanitat i la interacció amb aquest món natural que l'ha fet, diguéssim, i és com és, i això forma part també de la identitat de cada lloc i de les persones que conformen aquest lloc.
I per si això ja no és prou complex i prou gran, a més, sabem que aquestes interaccions, en el fons, també influeixen, per exemple, en la biodiversitat, no? I com tenim la natura. Per tant, és molt ampli, és molt difícil de categoritzar i quan, evidentment, intentem anar a treballar i entendre el perquè d'aquestes relacions, que molts cops per sentit comú i instintivament ja notem, intentem categoritzar, intentem entendre què és de la natura, que d'alguna manera ens afecta la nostra salut en general i a la soledat en particular. D'acord? I aquí també hem d'anar a entendre què és natura, perquè és molt diferent un espai natural que no s'hi està fent res, etc., o un parc urbà, que potser també és biodivers, és natura urbana i també ens funciona, pel contacte amb les persones. Llavors trobem que, hem d'estudiar moltes variables que interaccionen entre elles i, a més, interaccionen amb la soledat, que tampoc no és un constructe fàcil d'entendre. I, per tant, hi ha molts camins i difícils d'entendre. Jo volia afegir que també que es parla dels espais blaus, dels espais verds, no? Els espais blaus seria més tot l'aspecte rius, llacs, al mar, no? I els espais verds és el que ens ve més de la natura. Pensem natura i pensem verd, no? Els boscos, les muntanyes, i també hi ha els espais blaus. I llavors, un dia llegint literatura científica, no? Posava els espais grisos i pensava, i aquests quins són ara? I és justament la no natura. L'espai de la ciutat gris, l'asfalt, en contraposició, entenc, als espais blaus i verds, no? Exacte, de fet, jo crec que els espais blaus i verds és una definició que hem buscat a l'hora de parlar de natura urbana. És a dir, com que cada vegada estem en un món més urbanitzat i cada vegada vivim més allunyats de la natura, dels cicles de la natura, i estem menys connectats, els entenem menys, sabem que això ens afecta a la nostra salut, i hem anat a parlar de natura i intentat tornar a tenir aquests espais a dintre la ciutat, però clar, són molt diferents. I llavors aquí és quan parlem d'espais verds, els que són més verds i prou, i els espais blaus, que serien els que hi tenen algun element aquàtic, però en realitat la natura també és tot espai verd i tot espai blau. I el tema de les soledats que apuntava el Jorge, com el veieu? Les diferents soledats i com interaccionen amb la natura? Primer el que podríem fer és una primera categorització, no? Tal com l'estem treballant des dels projectes, tal com el treballem des de l'acadèmia, que és que distingim 3 tipus de soledat: soledat emocional, soledat social i soledat existencial. I en aquest sentit, la part més emocional seria com aquest tenir algú, tenir una persona amb qui tu confies, en qui li pots explicar que tens aquest vincle emocional més proper. Si em deixo alguna cosa, ho afegiu també. La part social seria aquest tenir persones, no? amb qui fer coses, no? Amb qui sortir, amb qui compartir. I la part existencial, aquí ja entrem en un tema com més complex, que és com sentir-te part d'un tot, no? I jo crec que aquí també la natura té un punt important i et pot brindar aquest sentir-te part d'alguna més gran quan tu estàs enmig de la natura, no? Doncs poder tenir aquest sentiment de que formes part d'un tot i sentir-te potser menys sol, moltes vegades estan completament sol enmig de la natura, no? És aquesta paradoxa que és interessant. I pel que fa a la soledat emocional i natura, quina relació hi veuries? Té més a veure amb experiències més com de mindfulness, de bany de bosc, o no aniria per aquí? No sé com... Per què ens hauria d'ajudar la natura a pal·liar la soledat més emocional, o...? És que segurament aquí la distinció entre la social i l'emocional hi ha una zona una mica grisa. És a dir, quan estem a la natura, en general ens ajuda a rebaixar, això Laia en sap més que jo, no? Però a rebaixar el to en general, ens sentim més bé, fem més connexió amb altres persones, però també ens estem sentint millor
o més connectats a una altra cosa. I jo crec que aquí ens movem en una àrea més de grisos i difícil de mesurar. Sí, jo crec que aquí podríem parlar una mica, no sé si ja és entrar molt, molt directe, però de quina relació té la natura amb nosaltres mateixos, no? Amb el nostre cos, amb la nostra ment, amb la nostra salut, tant física com mental, perquè jo penso que part d'aquesta reducció de la soledat ve per un procés previ que és que la natura rebaixa, o el que s'ha observat és que ens baixa el nivell d'activació. És a dir, nosaltres, coneixeu, tenim un sistema simpàtic, sistema parasimpàtic. El sistema simpàtic és el que s'activa davant de diferents circumstàncies, entre elles amenaces. No? La natura té aquesta capacitat d'activar el sistema parasimpàtic, que és el sistema que ens relaxa, i desactivar el simpàtic. Llavors, s'han observat, entre altres coses, doncs, que disminueix els nivells de cortisol, disminueix la tensió arterial, baixa la taxa cardíaca. O sigui, té una sèrie d'efectes que ens predisposen a nivell de salut mental, també millora la recuperació quan estem saturats, quan estem cansats, fatigats mentalment, millora aquesta recuperació, la recuperació és més ràpida, i a més, s'ha vist que en uns 15 minuts en tindríem prou. Vull dir que jo crec que partim, quan anem a millorar processos de soledat, o anem a millorar el sentiment de soledat, partim ja de que quan estem a la natura estem més tranquils, estem més predisposats, estem més relaxats i estem més oberts, no? A nivell mental, estem com més positius. I això facilita, no?, que després puguem estar més bé, interactuar, etc. Clar, entenc que és el contrari que viure en la societat accelerada que vivim, no? La natura fa aquest contrapunt i això té una influència en les relacions socials que tinguin i com perceps la qualitat de les relacions, tant si són més les íntimes que deies tu de soledat emocional com les més de relacions d'amistat, de coneguts. Entenc que hauria de tenir un efecte realment pot tenir un efecte a tots aquests nivells a partir d'aquest mecanisme fisiològic que ens has explicat, no? Correcte. I a quina població, o sigui, estos estudis que mencioneu i tots aquests resultats, de quina població estem parlant? Perquè, per exemple, a mi això m'encaixa molt en un perfil de persona que viu en una ciutat gran, molt desconnectada de la natura, en un món accelerat, conforme parlàvem, però, claro, me venia ara a la memòria, no?, perquè jo recordo quan era menut que sortia a passejar en Mahuelo pel terme, no?, jo soc valencià i allí hi ha molt de taronger i de més, i jo quan passejava amb ell veia tarongers amb taronges. En canvi, Mahuelo no veia això. Mahuelo veia un arbre que n'hi ha que tallar, que n'hi ha que sulfatar perquè hi ha purgó i n'hi ha aranya, veia que el terra hi havia que llaurar-lo, ell veia feina, s'estressava, i a la vegada jo veia taronges, ell veia navelates, orobals, veia nàvels, o sigui que crec que la seva visió de la natura no és que fos, en aquest cas, del tros de la terra, era no molt distinta a la meva, sinó fins i tot incommensurable. Si a d'això li afegim la variable que havíem dit adés, de que la soledat és una experiència subjectiva que es viu de forma molt diferent, que els límits estan molt borrosos, clar, estem parlant de barrejar en una intervenció individualitats, subjectivitats molt particulars. No sé això si ho baralleu, si ho contempleu en els estudis. De fet, una de les coses que intentem veure tant a nivell qualitatiu, perquè és més fàcil, perquè és molt subjectiu, però també fins i tot si podem captar mesures, és el que se n'ha anomenat, perquè hi ha molta gent que està buscant la manera de calcular-ho, que és aquesta connexió amb la natura, aquesta relació que cadascú té amb la natura, que és personal, i ve molt determinada sobretot per les experiències que has tingut en la teva infantesa, amb la connexió que hi has tingut en allà, en el coneixement que tens de la natura que t'envolta, i si aquestes experiències han estat positives o negatives. Evidentment, quan portes un grup de persones a la natura, per cada persona aquella experiència serà diferent. I, per tant, aquests efectes que comentava la Laia, que sabem que hi són i que són en general, també queden determinats una mica per aquestes
experiència personal de cada persona. En el mateix espai natural, una persona reaccionarà d'una manera, reaccionarà d'una altra, tindrà més efecte, tindrà menys efecte. Una persona que no hagi sortit mai de la ciutat, doncs en un espai verd, blau de la mateixa ciutat, allà pot experimentar, no?, unes sensacions i unes emocions de connexió molt grans que una persona que hagi viscut tota la vida envoltat de natura o que hi hagi anat molt i tingui una altra relació dirà, bueno, estic al mig de la ciutat. Per ell serà estar al mig de la ciutat. És complicat perquè en el fons ve de temps immemorials, és a dir, la humanitat era part de la natura, encara en som, però ens hem desconnectat molt. Érem part de la natura. Mentre subsistíem, érem part de la natura. Havíem de caçar, havíem de recollir, l'havíem de conèixer i nosaltres formàvem part de la mateixa cadena tròfica. Per tant, érem totalment part de la natura. En el moment que vam començar a domesticar les plantes i els animals, Déu-n'hi-do, encara depeníem totalment dels elements. I, per tant, el coneixement era d'allà. En el moment que comença l'urbanització, que ens anem a viure en ciutats i especialment amb la revolució industrial, aquí és on comencem a perdre aquesta connexió directa. I on comencem precisament a anar a buscar la natura amb aquesta visió més romàntica que encara perdura fins avui en dia, com un espai bucòlic. Un espai que és allà, que ha de ser intocable, que és quan jo necessito desconnectar i vaig, l'observo, és genial, me'n torno a la meva vida còmoda, urbana. I encara avui en dia molta gent que cap de setmana se'n va i va a visitar, espera trobar un espai bonic, cuidat, bucòlic, que li permeti desconnectar, però desconeix del tot aquesta feina que deies tu que veia el teu avi, que era això està així perquè algú en aquí està vivint, ho està coneixent i es coneix el pas a les estacions, que s'ha de fer en cada moment i que a vegades no és tan fàcil estar en contacte amb la natura totalment. Ara me n'he anat una mica. De mare he obert altres melons, perdó. Però en tot cas sí que, clar, quan nosaltres anem a buscar la natura, la connexió, en general sí que hem trobat que quan més connexió, aquest sentiment de pertinença, de formar part de la natura, com més connexió hi ha, en general, millor estat de salut, i ara estem intentant veure si també millora el sentiment de soledat en aquest sentit. Una cosa que em feies pensar és que hi ha espais, paisatges o espais naturals que són casa, no? Que dius, això és casa meva, no? Això és el que jo conec, no? L'altre dia, és una anècdota, però buscàvem puzzles per fer a casa i hi havia ciutats i llocs que no, doncs molt bonics, però que no tenen res a veure amb mi, no? Hi havia un paisatge molt mediterrani, amb els pins, amb el mar, i dic, aquest és casa nostra, i era França, no era la Costa Brava, però jo em sentia a casa aquell, i aquest té sentit per mi fer aquest puzzle de la natura amb la meva mare, perquè és un paisatge nostre, no? I com, més enllà de si són molt biodiversos o no, o com siguin, hi ha espais que ens fan sentir doncs, com a casa, no? I sé que en els projectes, no?, que estem, tenim persones amb bagatge migratori que tant descobreixen nous paisatges aquí com descobreixen llocs aquí que els recorden, no?, els seus països d'origen. Si ens voleu explicar una mica aquesta experiència. Clar, és veritat. A més, una de les coses que intentem mesurar és la diferència entre la percepció que té una persona i l'experiència a l'arribar a un lloc, és a dir, pots percebre i per una persona allò serà un espai molt biodivers, molt natural, per l'altra serà totalment diferent, si això influencia més o menys, no?, en aquesta capacitat fins i tot, no?, de restauració de tot el sistema nerviós. Però està molt curiós amb les persones migrades, com connectant amb espais naturals d'aquí, tornaven a connectar amb espais naturals de casa seva. I el fet de compartir-los amb aquelles persones que estaven coneixent,
passaven a tenir un significat, no? Una mica diferent, i això els ajudava a formar també aquesta connexió. Les persones a qui els explicava no rebia, la resta no, però clar, és això, la natura, la coneguda és casa, i la desconeguda a vegades és amenaçadora. Que això enllaça en que la coneguda, que dius tu, la coneguda és casa, és familiaritat i és connexió en tu mateix i en el teu passat. Això n'hi ha uns estudis, uns anàlisis en Soledat de Silva, que parla de com la pèrdua de la sensació de llar provoca soledat, que està molt relacionada en aquesta soledat que diguem existencial, no? És el perdre la connexió en el teu propi projecte de vida, en el teu bagatge, i aquests lapsos i aquests traumes i aquests trencaments que es produeixen en les transicions de vida acaben provocant soledat. Per tant, té tot el sentit del món que retrobar-te en paisatges que d'alguna forma t'evoquen aquesta infància, aquesta passada, aquestes coses que has deixat enrere, ajuden a baixar aquesta sensació de soledat, perquè el que fan és retornar-te, és com l'enyorança, no? Te retornen espais de familiaritat, espais d'hogar, de casa. Doncs com en capítols anteriors, ara us deixem amb la píndola de cinema i soledat que fa la Irene Cambra. Avui us vull recomanar una pel·lícula poc coneguda, però que personalment m'ha agradat molt. Al final, l'experiència del cinema sempre és objectiva, i va d'això, no? Doncs avui us parlaré de El viatge de la teva vida, El viaje de tu vida, en original Tracks, una pel·lícula de 2013 que està disponible a Filmin i que relata l'experiència real d'una dona, Robin Davidson, que és una jove interpretada per l'actriu Mia Wasikowska. No sé si la coneixeu, però és coneguda per haver fet d'Alicia, Alicia al País de les Meravelles, uns anys abans d'aquesta pel·lícula. Doncs la Robin va emprendre un viatge solitari a prop de 3.000 quilòmetres pel desert australià, des de Alice Springs fins a l'Oceà Índic, acompanyada només de 4 camells i el seu gos. Aquest viatge suposa per ella un desafiament físic, mental i emocional, però també un moment profund d'autoconeixement i de connexió amb la natura. Esclar, molta gent intenta dissuadir-la d'això, advertir-la que és una bogeria. Ella, però, respon: vull estar amb mi mateixa. La pel·lícula explora aquest contacte amb la natura salvatge australiana, així com els petits trobaments amb altres persones, al llarg dels 6 mesos que dura la travessia. Un d'aquests personatges és un fotògraf naturalista, que és interpretat per l'Adam Driver, a qui Robin li confessa: estic tan sola. I ell li respon: tots ho estem. Al llarg de la pel·lícula es posa de manifest com la natura té diferents cares. Des de l'inici, Tracks ens ofereix una visió gairebé èpica de la natura. El desert australià és retratat com un espai vast i implacable, on el paisatge sembla infinit. Aquesta natura és salvatge i indomable. És, a la vegada, un lloc de calma, però també de perill. La lluita contra les adversitats naturals, com la calor extrema, la manca d'aigua o els perills dels animals, ens mostra com el desert també pot ser molt dur i inhòspit. A mesura que avança el viatge, la natura esdevé com un personatge més dins la història, amb la capacitat tant de sostenir com de destruir, tant de desafiar com de curar i, en definitiva, d'acompanyar. Les imatges dels horitzons, de les terres erosionades pel vent, de l'espai infinit, no només il·lustren l'espai físic on es troba la protagonista, sinó també el seu món interior. La natura es converteix en un espai de reflexió per a ella. L'acte de caminar pel desert, amb els seus ritmes i el temps que triga d'arribar d'un punt a l'altre, esdevé gairebé una meditació.
Jo volia dir dues coses. Una és que hauríem d'explicar breument el projecte Recetes i el Cronisol, per situar els oients. I l'altra és la vessant estètica, de bellesa, al mirar la soledat, que també un paisatge estrany pot representar un perill, no? Incertesa de quins animals hi ha o què em pot passar. Però també aquesta vessant de bellesa suposo que connecta més amb aquesta soledat existencial de soc part d'un tot, que bonic que és el món, la vida. No sé, què penseu d'això? Això em connecta fa 20 anys enrere, no? Quan acabava a Ciències Ambientals, el projecte que vaig fer estava relacionat amb un de més gran que intentàvem posar una mesura al valor estètic dels boscos. En aquella ocasió era per aquesta mesura incloure-la en una anàlisi multicriteri de l'hora de decidir com explotar un bosc, no només tenir en compte els criteris productius, sinó els altres valors intangibles, no? que tenia en aquell cas els boscos. I un d'ells era l'estètic, perquè l'estètica, la bellesa, quan nosaltres hi connectem també té una mica aquesta sensació. Pot ser la natura, pot ser un quadre, una obra d'art, però ens evoca, no? Certs sentiments que un espai natural també ens pot evocar. Quan el coneixem, quan ens diu alguna cosa perquè és nostre, però també fins i tot quan és algun lloc que no hem vist mai, si el percebem com un espai ordenat que l'entenem i estem fora no ens sentim en perill, ens evoca aquest sentiment d'unió, de pertinença, no? a aquesta cosa que seria la natura en general, el tot. Jo crec que això té molt a veure amb soledat existencial, també, i que potser no coneixem, no estem intentant mesurar ni entendre tant, però sí que és veritat que ens podem sentir molt sols a la natura i molt amenaçats en un lloc que no reconeixem, i molts cops la natura és un recurs on anem quan intentem retrobar-nos amb aquesta cosa, no?, de més enllà que trobem a faltar quan ens sentim sols. De fet, la pintura romàntica d'alguna forma busca aquestes emocions, no?, a través de la natura. Tens representacions molt bucòliques que busquen aquesta empatia en el que està veient el quadre, o tens els quadres, per exemple, de David Caspar Friedrich, que són espais oberts gegantins en una persona menudeta al mig que transmeteixen una sensació de soledat dins de la vastedat de la natura que abruma. Realment, veient-los, abruma. O sigui que és un fenomen que el romanticisme sí, a nivell estètic visual ha treballat moltíssim. Ens vols explicar els projectes, Laia? Sí, expliquem una mica en què consisteixen. No sé si voleu explicar els Recetes i jo explico el Cronisol. Bueno, doncs, en primer lloc tenim el Recetes, que és un projecte europeu, és un projecte de gran envergadura on hi participen diferents països d'arreu del món i amb la idea de, en primer lloc, avaluar una intervenció a la natura vehiculada a partir del que s'anomena prescripció social, que després, si voleu, podem fer una mica d'introducció de què és la prescripció social, i el que avalua és, en primer lloc, la soledat i la qualitat de vida en persones que se senten soles, diferents col·lectius de persones, a cada un dels països es fa amb un col·lectiu diferent. Ara no recordo tots els països, si vols fer una mica de resum. Sí, a Praga treballen amb persones grans de l'entorn comunitari, a Helsinki treballen amb persones grans que viuen en habitatges amb serveis, aquí a Barcelona estem treballant amb persones de més de 18 anys de barris urbans socioeconòmicament més deprimits. Llavors tenim Marsella, amb població més jove vulnerable, com persones migrades i en situació sense feina. A Cuenca Equador, treballen amb persones grans tant de l'àmbit residencial com de la comunitat. I l'últim, Melbourne, Austràlia, estan treballant amb refugiats, específicament LGTBI, perquè estan treballant en una associació que es dedica a aquest
perfil. Perfecte, doncs amb aquests col·lectius el que fem és una intervenció de 9 setmanes que es diu Amistat a la Natura. És una intervenció que està basada en una metodologia que es diu Cercle d'Amics, que és una metodologia finlandesa, però en la que hi afegim el component de natura. No? Aprofitem doncs, aquest potencial terapèutic que té la natura per vehicular doncs, aquesta intervenció. Llavors són 9 sessions en les que 2 facilitadors treballen en un grup d'unes 8-10 persones aproximadament i doncs fem diferents activitats a la natura i un component important és que les activitats no es decideixen des dels facilitadors o des del projecte, sinó que les decideixen les persones, que això jo crec que és un dels components clau, que és aquest empoderament per poder decidir quines són les activitats que són significatives, que ens omplen i que ens interessen, no? I a partir d'aquí doncs, es treballen una sèrie d'activitats, també es fan una sèrie de dinàmiques grupals per millorar la cohesió, per millorar la confiança, per millorar doncs, que hi hagi aquesta interacció, que es doni aquesta interacció entre les persones, i a partir d'aquí doncs, els facilitadors ens anem retirant i anem veient quin és el procés que fa el grup i si esdevenen doncs, autònoms, que és la idea, no? Que un cop acabi el grup doncs, ells puguin continuar amb aquestes trobades i puguin continuar doncs, fent activitats que siguin significatives. Aquesta és la idea dels recetes. Llavors, a partir d'aquí, què detectem? Doncs detectem que persones que en els recetes estan inicialment excloses, com poden ser persones amb problemes de cronicitat per un tema de practicitat al final, perquè anar a sortir a fer una caminada de 1 o 2 hores doncs no és assequible per a tothom, llavors els grups han de ser bastant homogenis i això dificulta que persones doncs, amb un problema crònic puguin venir, puguin estar còmodes, no? Tot i que el grup s'intenta adaptar a tothom. I llavors també queden excloses persones amb trastorns mentals severs. Llavors, detectem que aquesta intervenció doncs, realment millora en aquestes persones, però que no és una intervenció, o sigui, és una intervenció que engloba diferents col·lectius de persones i decidim en el projecte Cronisol, que Cronisol ve de cronicitat, no? I soledat, fer una intervenció específica justament amb persones amb trastorn mental sever i amb persones amb dolor crònic, en aquest cas, com a cronicitat física, per veure quines serien les adaptacions necessàries perquè aquesta intervenció funcionés amb aquests col·lectius. Què hauríem de fer? Doncs potser fer caminades més curtes, buscar espais on hi hagi bancs, on puguem anar descansant. Doncs potser en el tema de salut mental, una de les coses que hem vist és que potser necessitem més temps per establir aquests vincles, perquè hi ha una dificultat a nivell d'interacció social, d'habilitats socials, de confiança. Llavors, la idea és veure què hem de fer amb aquesta intervenció perquè pugui funcionar també amb aquestes persones, no? Persones amb problemes de cronicitat. Jo crec que el més interessant i el punt clau aquí és una mica el que dèiem, quan diem anem a la natura i connectem amb la natura, la majoria de gent el primer que li ve al cap és anar a un espai natural, obert, que has de caminar unes hores potser per arribar-hi, i és una connexió molt des de la nostra experiència, però hi ha molta gent que la té limitada, aquesta experiència, i llavors entendre què és el què d'aquest contacte amb la natura els hem d'ajudar a restablir, a tenir com accedir-hi, com arribar-hi, quina mena d'activitats podem fer per algú que no pot fer, no? Aquestes altres, és com entendre això ens permetrà que realment la gent, aquesta gent que molts cops no hem vist que gent que potser hi havia anat, que li havia agradat i que estava tancada a casa perquè no podia anar-hi, de tornar a connectar amb aquí és on podem veure millores més grans, no? També a nivell de salut. Al final sabem que els resultats són positius per una àmplia població, però sabem que n'hi ha alguns específics que aquests resultats encara donen més millora i són els que tenen més dèficit d'aquest contacte. O inclús persones que ens hem trobat que viuen a ciutat i la natura és algo com que els hi és totalment aliè. Sí. Llavors, un petit acostament per elles ja és moltíssim, inclús tenen aquesta visió no positiva de la natura,
comentaris com, per exemple, la natura em fa por, i jo si vaig a la natura doncs no estic segura, no em sento segura, no em sento tranquil·la, no? I jo crec que aquí fem una mica de canvi també en aquests conceptes, no? Acostem la natura a persones que potser no la tenen com algo proper. De fet, ahir llegia un article que no ens toca de prop, però perquè parla dels americans, però diu que l'americà mitjà, per dir-ho així, passa el 90% de la seva vida entre edificis. Que ahí és anar. Sí, en definitiva, en aquesta intervenció, per resumir-ho, fem connexió social, no?, entre persones, amb l'entorn grupal, connexió amb la natura i empoderament, no? Per tant, no és només l'element natural, sinó com això fa sinergies amb l'element grupal. D'aquesta manera, tot el potencial que ja comentàvem abans, la natura en si mateixa ja pot tenir la soledat, si sobrefem això en grup, compartint aquesta experiència amb persones que se senten soles, doncs encara poden augmentar aquests beneficis. De fet, una cosa que ens trobem habitualment és, com ha dit la Laia, la intervenció està adaptada d'una metodologia que no tenia la natura com a component, i el que sí que hem observat és que quan estem en aquest espai natural, i a vegades simplement estem allà i estem fent una dinàmica de connexió social, de confiança, etc. El dia que no la podem fer en un espai natural perquè plou o el que sigui, la dinàmica en general funciona diferent. Fins i tot, entre que ens trobem al grup, arribem a l'espai i comencem a caminar a l'espai fins que no fem notar a l'espai on estem, també canvia. És a dir, el nivell d'activació sol ser molt alt al principi, arribem a l'espai i a vegades aquest nivell d'activació és tan alt que podem estar al mig d'un parc molt bonic, especial, etc., que ningú no l'està mirant, no? Continua aquest nivell d'activació tan gran que estan desconnectats de l'entorn i, per tant, també entre els altres estan parlant, però cadascú està parlant de lo seu. I a vegades és res, dedicar 5 minuts a fer-los una petita dinàmica de baixar, de mireu al vostre voltant o escoltem al nostre voltant, etc., que aquest nivell d'activació baixa molt, i a partir d'aquí les converses, les mirades entre ells, les dinàmiques, no?, canvia. I el difícil d'aquí és veure exactament què és el què i com ho mesurem, però la sensació és que és diferent, no? Aquella connexió és més profunda, ens ajuda a establir aquestes connexions i segur que això té influència en la soledat. I heu analitzat, no sé si us suposa que fareu algun tipus de seguiment en el post? És a dir, estem parlant de lo que diem, no? Tu trenques en la celeritat, necessites un moment d'adaptació, de contemplació, però després hi ha que tornar. Això, sabeu un poc com ho viuen? Els resulta incòmode, traumàtic, se senten descansats i per tant retornen? Clar, nosaltres sí que fem un seguiment a llarg termini per veure si es manté l'efecte. No hem preguntat específicament després d'una sessió com és el seu retorn a la rutina, però sí que algun cop ens han explicat, doncs, ostres, ara no, el cas d'una dona que vivia sola en una habitació i que no sortia, no? I ens deia, ostres, doncs ara, aquestes hores sola a l'habitació, ja no em sento tan sola perquè he tingut aquesta experiència que me l'emporto amb mi, m'ajuda en aquests moments. Jo sé que hi ha aquestes persones, sé que les podré tornar a veure. Per tant, sí, que hi és una mica. I a més també una cosa important, penso jo, que tampoc hem avaluat, però que de fet, una cosa que sí que ens expressaven és que tothom volia donar continuïtat al projecte. Això ja és un punt, que tothom deia, ostres, no podem continuar. I doncs, sí, podeu continuar, però simplement els facilitadors no hi seran, no? Però una cosa important també és que el projecte també té l'objectiu de descobrir entorns naturals dintre de la comunitat, és a dir, entorns que potser jo coneixia o potser no coneixia, però que ara conec perquè els he visitat junts i els he conegut amb altres persones, o poder sabia de l'entorn però no sabia arribar-hi, em feia cosa perquè no hi havia anat mai, però ara ja hi he anat, ho conec, per exemple, això ens ha passat doncs,
amb uns horts urbans, i vam anar-hi i una de les persones va mostrar interessada i dir, ostres, no sabia que això estava aquí, tinc voluntat de donar-hi continuïtat, o sigui, de venir jo pel meu compte, demanar-me un hort i fer alguna cosa aquí, no? Vull dir que també és un coneixement que fem en conjunt. Fins i tot quan era un dels participants que coneixia aquell espai, per ell era significatiu, i l'introduir l'explicaven als altres. Això generava un poder de cohesió en el grup i d'autoestima i de benestar en aquest participant molt gran. I aquí, amb el que deia la Laia, hi ha un altre tema que és aquesta accessibilitat als espais, sobretot quan parlem amb aquestes persones amb cronicitat. No? La majoria de projectes, o molta gent quan pensa ens emportem la gent a la natura, un altre cop és llunyana i hem d'anar. No tothom té les mateixes possibilitats per accedir-hi, que és molt important intentar que en els entorns urbans hi hagin aquests espais en qualitat, però que també hi hagi un transport que permeti anar-hi i aquest coneixement de com arribar-hi. És una de les coses que hem intentat molt i sobretot potenciar això, que sigui autosuficient, perquè ells hi puguin anar. És molt fàcil, quan tens els diners d'un projecte, pagar un autobús per emportar-te'ls un dia d'excursió, però és que potser no podran repetir-ho mai més. I per tant ha de ser significatiu, realment han de ser coses que ells puguin trobar. Que estava pensant que hem fet una varietat d'activitats a la natura enorme, no? Recordo des d'observar falcons, no? Era falcons a Sagrada Família, hi havia aquell centre de recuperació d'animals marins, o sigui, fer bossetes d'herbes medicinals. Hem tastat plantes comestibles a Collserola. Horticultura. Urban sketching, que és dibuixar a la natura. Banys de bosc. Inclús un escape tour per la ciutat, identificant animals, aus i plantes. N'hem fet moltes. O simplement anar a fer un pícnic al parc. Per celebrar un aniversari, no? O alguna participant que deia jo sé fer ioga i us faré una classe de ioga també en el parc que està al costat. Dic perquè també la idea és super gran de quines activitats es poden fer en relació a la natura. I llegia també en alguns articles que relacionen aquest tipus d'intervencions entre natura i que l'impacte permetís que la soledat s'aminore més en dones que en homes. No sé si vosaltres això ho heu arribat a percibir, aquesta variabilitat de gènere per algun motiu. Que hi ha moltes més dones participants és un fet. Ens costa molt més arribar als homes. No sé exactament per què, però... Una qüestió cultural, pot ser que senten vergonya de manifestar. Tenen més difícil connectar potser amb els seus propis sentiments a vegades, acceptar-los, a dir, m'anirà bé això, no ho sabem, però sí que tenim moltes més dones. Així empíricament, amb l'experiència de portar de grups, jo diria que com que hi ha menys homes, a vegades la dificultat és precisament que els hi costa més trobar algú amb qui realment connecten, perquè clar, és una intervenció grupal, però quan tu comences i coneixes un grup de gent no tens la mateixa afinitat amb tothom, i per tant a vegades sí que és un grup que continua i té una afinitat més general, però a vegades aquestes afinitats es construeixen en petits grups de dos, no? Clar, si hi ha... No és que un home i una dona no puguin fer una afinitat, una amistat, simplement, però tenen més difícil de trobar algú que realment els ajudi que tinguin aquesta connexió, potser, no sé. Ara canviant de tema, però és que abans ho volia dir, que jo pensava, quan teníem aquesta idea de projecte, em feia por que fos una visió molt... O sigui, estem adreçant-nos a gent que té necessitats vulnerables, vulnerabilitats socials bastant severes, i que fos una visió molt nostra de la natura dona benestar, anirà bé, quan no respon a les necessitats que tenen aquesta població, que no són com nosaltres, no? Que fos una visió molt, no sé, de classe mitja cap a unes persones que tenen altres necessitats que cobrim molt importants. I ha sigut molt interessant veure que no era el que jo pensava, el que em feia por, sinó que
aquest espai de socialitzar, de compartir, de sortir de casa. Per alguna gent l'important era sortir de casa. Per altres era la natura, el més important, no? Però ja comencem amb que no estem tancats en 4 parets, sinó que sortim, que coneixem el barri i que anem en aquests espais en què és molt més distesa la relació i és així d'assequible, no? D'entrada hem fet activitats bàsicament gratuïtes que estan a prop de casa de la gent, d'on viuen, i que sí que dona aquest espai que cobreix una necessitat de compartir, de sortir de casa, d'estar bé, de desaccelerar-se. Vull dir que no era una... no sé, no és un luxe, no és una pijada, m'explico, no? Sinó que realment sí que dona un espai que respon. Si estàs vivint situacions d'estrès per falta de diners, per malaltia, tenir aquest espai a la natura i amb altres serveix. Jo sí que ho hem observat. Ara a veure què diuen les dades, que encara estem recollint dades de seguiment, però això. És que al final, clar, aquest contacte amb la natura sabem que és molt essencial pel benestar i per les persones. Per tant, no és un luxe, en el fons. El que hem d'intentar, que és el que deia una mica abans, no? Aquesta banya de que aquestes activitats siguin accessibles, que puguin fer-ho, que no plantejar-ho com un luxe, aquest contacte amb la natura. No hauria de ser, perquè és essencial, i aquí hem d'empoderar les persones per reduir la soledat i al mateix temps perquè coneguin aquests espais. Sí. I també jo aquí afegiria el contacte social, que òbviament l'ésser humà és un ésser social i necessita d'aquest contacte social per estar bé. Penseu que gran part o molta part dels nostres processos inclús biològics es generen en contacte amb l'altre. Vull dir que és necessitat d'estar amb altres persones per poder estar bé amb la situació i trobar persones que estiguin en situacions similars, en el mateix barri, suport entre iguals, que en diem. Jo llançaria una última pregunta i llavors igual hem d'anar cap a la literatura ja, no? Que tenim aquí una pila de llibres. Tot això que estem explicant sembla que vagi al revés, que el món està en l'era de la intel·ligència artificial, la robòtica, i aquí estem parlant de que la gent es trobi, es vegi, es toqui, bueno, si volen, i vagin a la natura a caminar. Sí, és com al revés, no? És una mica anar... No sé si és anar contracorrent. Com ho veieu en aquest context tan hipertecnològic? Bueno, jo aquí el que faria èmfasi és que estem anant una mica en contra de la nostra biologia, en contra de la nostra natura, i això s'està veient en la gran quantitat de trastorns mentals que estan apareguent o que estan creixent a un ritme exponencial que és bastant esfereïdor. De fet, Espanya és un dels primers països del món en consum d'ansiolítics. Vull dir, aquí jo crec que tenim un problema important perquè estem anant contra la natura i justament la societat va per un cantó, però també per l'altre. El que jo estic divisant ara mateix, no? Que sí que anem cap a intel·ligència artificial i digitalització i tot això, però també hi ha una corrent molt gran que s'està reivindicant per tornar als orígens, per tornar a allò que nosaltres som, que és el que deia la Montse, no som part de la natura, no l'hem de veure com un constructe social construït extern, sinó com nosaltres mateixos som natura. Doncs passem als llibres. A veure, aquí tenim uns quants llibres. Què ens has portat, Montse? Vale. Jo us he portat... N'he agafat 3. Tenia algun altre, però al final n'he triat 3. El primer, que per mi és el llibre que parla de soledat i natura, és Solitud, de Víctor Català o Caterina Albert, escrit el 1904, fa més de 100 anys, completament vigent, i les experiències, el viatge personal que fa la Mila, la protagonista, el fa totalment
en contacte amb la natura. L'autora la situa, no?, en aquest espai que sabem ara, que intuïm que està cap a la serra del Montgrí, molt sola, i és que no només parla soledat i natura, sinó que la Mila transita per aquests 3 sentiments de soledat, no?, que hem parlat. Aquest social, és a dir, el seu marit decideix anar a fer d'ermità i ella doncs no té cap més remei que vendre el patrimoni d'ella i anar-se'n cap allà, sola. Es queda moltes hores i dies i mesos sola a la muntanya i al final, amb tot d'experiències, no vull fer cap spoiler, però amb tot d'experiències més aviat traumàtiques, no? Ella fa un creixement personal, no?, de dir ara a mi no em para ningú, però el més interessant és que la relació de la Mila amb la muntanya i la natura també va canviant i serveix per explicar aquests canvis de la Mila, però també els diferents moments de soledat que va tenint. La Mila té un marit que no connecta, està sola, coneix poca gent quan arriba, després coneix a més gent, però no té aquesta connexió personal, no?, que li manca. Quan la troba no és possible, però a més en allà es pregunta què hi faig aquí, i si voleu us llegeixo un paràgraf del principi de la novel·la que jo per mi centra tot el tema. És de quan arriba en aquest lloc perdut al mig de la muntanya, que curiosament quan hi arriben el marit la fa pujar, no?, per un corriol entremig de la muntanya, dret, difícil, quan hi havia un altre camí més fàcil per arribar-hi, no?, i quan està al mig d'aquest, no?, d'aquest procés de on m'aporta aquest home, què hi faig jo aquí, diu: sota seu no es veien més que onades de muntanyes immenses i silencioses que s'ageien, s'aplanaven, se submergien en la quietesa ombrívola del capvespre que, com una boira negra, se les hi estenia al damunt, amortallant-les. La Mila, i cercant aquell desert blau, la taca negra d'una fumarola, d'una caseta, d'una figura humana. Però no hi descobrí res, ni la més petita senyal que denunciés la presència i la companyia dels homes. Quina solitud, murmurà, aterrada i sentint que el cor li devenia, d'improvís, tant o més obac que aquelles pregoneses. No es pot afegir res més. Això és el principi. Doncs vinga, a rellegir Solitud de Víctor Caterina Albert. Continuo, l'altre llibre és el Walden o la vida als boscos de Thoreau, que ell va vivir més aquest sentiment de retorn a l'origen, també escrit fa més de 100 anys, si aneu a Massachusetts avui en dia és totalment urbanitzat. Encara amb un altre, aquí ho feia des d'una altra perspectiva, que era de la d'autosuficiència. És a dir, ell va dir, per realment nosaltres ser part de la natura i connectar, hem de tornar a ser el que érem, hem de dependre només de la natura, i per tant se'n va anar al mig del bosc amb els materials que va trobar, es va fer la cabana, i ell intentava sobreviure en aquest lloc. Evidentment amb contacte humà, perquè som éssers socials i som des del principi, no podem sobreviure a la natura sols, ho hem de fer en tribu. Per què? I en tribu i amb intercanvis, i el que en traiem d'un lloc ho hem de treure de l'altre, i més si no volem ser nòmades. I això és un fet important també, perquè hi ha molta visió romàntica i bucòlica de tornem a la natura, però a vegades va acompanyada de molt poc coneixement i acceptació de què significa realment tornar a la natura. Ens volem quedar només amb la part bonica i no amb la difícil relació d'adaptar-se i fins i tot d'haver de renunciar a certes comoditats. L'he portat perquè és un clàssic. I l'altre és d'un autor anglès, Robert Macfarlane,
que és un autor que escriu molt sobre natura i reflexiona també sobre soledat. Aquest és un dels primers que va escriure, Naturaleza Virgen, i bàsicament el que va fer va ser anar-se'n sol a diferents espais verges del Regne Unit durant uns dies a travessa i descriure la seva experiència. Clar, estava sol, si es tornava una tempesta, doncs estava a hores, no?, de l'entorn més civilitzat. I en aquest context ens reflexiona, sobretot d'aquesta soledat més vasta, no? He pujat a la muntanya, no veig res, però ho fa des d'un altre punt de vista que el de la Mila, de solitud en aquesta entrada, sinó és de connexió amb aquest més. Curiosament, en la literatura científica estem molt en soledat social, emocional, i la literatura, no?, el connecta més amb la natura des d'una vessant existencial o d'anar a trobar el fet. Ja per acabar, una de les parts interessants per unir-ho és que ell mateix per això comenta que és en els camins, i en els camins tradicionals que feia servir la gent per moure's abans, era on, en aquests camins de natura que ara fa sol, era on hi havia la connexió social entre la gent que estava més aïllada entremig de la natura, perquè aquesta connexió social és important també en la natura. Molt bé, doncs. Jo he portat 3 llibres també, Empate. Bueno, de fet, són llibres que hem parlat tu i jo, perquè totes dues som fans de l'Irene Solà. Vosaltres coneixeu l'Irene Solà? Clar, la Irene Solà és un univers natura amb totes les seves vessants també més salvatges, més aïllants, més agressives, on passen moltíssimes coses amb molts personatges molt sols, que també connecten, però que els hi passen doncs vivències molt fortes en la seva vida, en presència d'altres, d'uns altres que queden una certa distància. I doncs això, doncs, tant Canto jo i la muntanya balla com et vaig donar ulls i vas mirar les tenebres, parlant d'aquest tipus d'univers Irene Solà, que jo crec que té molt a veure amb natura segur i amb soledat i amb aquest aspecte que he apuntat. I sí que et vaig donar ulls i vas mirar les tenebres, hi ha una frase, jo crec que és, m'atreviria a dir, l'únic lloc on parla explícitament de la paraula soledat com a tal, perquè si no, no és una paraula que vagi sortint, però aquí sí que es posiciona aquesta protagonista, que és la Dolça, i us llegiré aquest paràgraf que està ja cap al final del llibre, però no serveix d'espoiler aquí, en aquest cas. I uns anys més tard, en aquella mateixa casa, que la Dolça va pensar, devia ser una mala casa. Un llamp s'havia ficat per la xemeneia, havia atrapat la seva mare i també l'havia matada. Però la mort no l'havia espantat de lluitar ni de tenir idees. Ni la mort de la seva germana, ni la de la seva mare, ni la de tots els amics i companys. Encara que el pitjor de tot, va mussitar, no és morir-se. Morir-se ja se sap, li toca a tothom qualsevol dia. El pitjor és la soledat. I aquest és el paràgraf on la Irene Solà apunta, a partir d'aquesta, la veu d'aquest personatge, la Dolça, aquest tema de la soledat. Tinc un altre llibre que he portat sobre soledat i natura, que és de la Pia Pera, és una escriptora italiana, traductora, que va anar de la ciutat cap al camp, a una casa de la seva família, i va començar a muntar un jardí en aquesta casa a la Toscana, i per ella aquest jardí era molt important, però li van diagnosticar una esclerosi lateral amiotròfica que va canviar doncs, el seu pronòstic de vida. Ella vivia sola en aquesta casa, en aquest jardí, i per això titula aquest llibre, que està en castellà perquè, que jo sàpiga, no està traduït al català, que és Aún no se lo he dicho a mi jardín, amb el que està dient que encara no li ha explicat al seu jardí que ella ja no podrà cuidar-lo perquè té una malaltia terminal. I llavors es dedica a escriure les seves vivències d'aquests últims mesos,
I el jardí és un dels protagonistes d'aquest llibre, tota la relació amb aquest jardí, i en un paràgraf en què està reflexionant sobre què ha canviat en la seva relació amb el jardí, us llegeixo aquest paràgraf en castellà. Ya no soy una observadora externa, alguien que dispone y administra. Yo también estoy a merced de lo que ocurre. Eso inspira un sentimiento de hermandad con el jardín. Agudiza la sensación de formar parte de él. Igual de indefensa, igual de mortal. Menos sola, en cierto modo. Igual de sola? I m'agrada molt aquesta ambivalència alhora, no? Si se sent menys sola o igual de sola que el jardí, perquè moltes vegades són les dues coses a la vegada, no? No és ni blanc ni negre en aquest àmbit de la soledat. Bé, doncs aquí tindríem una mica el capítol de Soledat i Natura amb la Laia Briones i la Montse Masó com a convidades. No sé si voleu afegir algunes últimes paraules. Res, moltes gràcies per tenir-nos aquí. Ha estat molt interessant i la veritat és que reflexionar sobre aquests temes d'aquesta manera també obre encara més preguntes, no? I ganes d'intentar, si més no, buscar respostes, que el camí sempre és el més interessant. Bé, jo també us agraeixo moltíssim el fet d'haver pogut participar d'aquest podcast. I a mi m'agradaria tancar amb una mica de contrapunt, perquè hem estat parlant doncs, que la natura, no, és bellesa, la natura és positiva, té potencial terapèutic, moltes coses, però també m'agradaria tancar una mica dient que la natura també són terratrèmols, la natura també són volcans, la natura també són desastres naturals, no? I que al final, bueno, té una part positiva, té una part que no ho és tant, però bueno, la natura és. I amb això aquí ho deixo. Doncs molt bé, no? Moltes gràcies. Moltes preguntes que ens ajuden en esta recerca de la soledat, perspectives noves que afegim, i objectiu complit, no? Haurem de seguir amb aquest tema, perquè Sí. s'han quedat molts temes oberts. Molt bé, moltes gràcies. I ara ja, per anar tancant el capítol, us deixem amb el nostre col·laborador musical, Sergi Blancafort, que us porta aspectes de la música i la soledat, i amb això ja despedim aquest capítol. Doncs avui parlarem sobre no una cançó, sinó sobre un àlbum sencer que té a veure amb soledat i amb natura, i és un àlbum que es diu Forever Ago, i és l'àlbum de debut d'una banda americana, Bon Iver, que és una banda de l'escena de l'indie dels Estats Units. Aleshores té a veure amb la soledat i amb la natura, perquè l'origen d'aquest àlbum és que el cantautor i cantant de Bon Iver, que és Justin Vernon, doncs l'any 2007 va tenir un problema de salut, una infecció hepàtica i una mononucleosi, i a més un desamor perquè va ser abandonat doncs, per la seva parella. Aleshores el que va decidir va ser marxar de la casa on vivia, conduir durant una hora fins a la cabana de caça que era propietat del seu pare a l'estat de Wisconsin, no? I va estar allà 3 mesos, els 3 mesos del més cru hivern de la muntanya de l'estat de Wisconsin als Estats Units. Aleshores, durant aquests 3 mesos,
Ell vivia en aquesta cabana a casa sol, aïllat, s'aixecava pel matí, el primer que havia de fer era tallar llenya per calentar la casa, caçava el seu propi menjar, arreglava petits desperfectes que hi havia a la casa durant el període en el que ell estava. Cada 10 dies rebia la visita del seu pare que li portava alguna cosa a menjar que no podia aconseguir-se per si mateix. I durant aquests 3 mesos, que eren de ple hivern, estava sempre tancat a dins la cabana de caça i ells s'havien dut alguns instruments musicals molt senzills i van enregistrant algunes cançons, no amb la intenció de fer cap àlbum, sinó pel fet de tenir-les enregistrades. No? I al final, doncs, de tot aquest procés em va sortir un àlbum que es va dir Forever Ago, el juliol del 2007, i que és, com deia abans, l'àlbum de debut d'aquesta banda Bon Hivern, que és com un joc de paraules de bon hivern en francès, i va ser un àlbum que realment va ser molt aclamat i va rebre molt bones crítiques a tot arreu i va impulsar la carrera musical d'aquest artista i d'aquest grup. I és un àlbum que no és que la lletra o la música tingui a veure amb la solitud, sinó que la pròpia soledat en un entorn de plena natura i com molt salvatge va contribuir de manera molt significativa doncs, a la creació artística d'aquest àlbum. És un àlbum que us convidem també a escoltar.